válame Dios, que aquí esté Tirante el Blanco. He hallado en él un tesoro de contento y una mina de pasatiempos. Por su estilo, es este el mejor libro del mundo. Però toc, això és possible. Però l'obra, el Tirant el Blanc, és, des del començament fins al final, obra única i exclusiva de Joanot Martorell. A mi, dient Tirant lo Blanc. Per això, com mon pare fon senyor de la marca de Tirània, de ma mare a nom blanc. Lo més digne de bondat i virtut que en lo món sia. Plorau, trist de vosaltres. Per la gran calor que feia, lamentau que Tirant lo Blanc vos ha oblidat. Estava mig descordada, mostrant el nos pits. És a dir, que hi ha uns moments d'un paral·lelisme evident entre el que és, com tot escriptor al cadavall, el que és Joanot Martorell i el seu heroi. Deleitosa isla de Inglaterra. Hubo un esforzado caballero. Elle demanda que son corps ne fût point séparé de celui de Tirant et qu'on le porta avec lui en Bretagne. Io li bacio in vostro nome. Non è uomo nel mondo che sia animoso nelle armi. Il quitta la table et se retira dans sa chambre. Señor, il alla cacher ses. La imagen que aquí verá me puede dar la muerte. Nazivajut mnya Tirant Bieli i batiets moi buil signor Tirantskej marki. Что по морю граничит с Англией. Oh, iniqua fortuna! Quanto prospera vieni al novello capitano!